L'any 2023, gairebé el 20% de la població de la Noguera eren persones migrades que havien trobat en la comarca un lloc on viure. Es tracta de persones que arriben sense les eines personals, socials i materials que els permeten tenir les mínimes garanties d'èxit. A Intrès disposem de diferents pisos d'inserció laboral, on partim dels interessos d'aquests joves i treballem pel seu creixement personal i social. Diferents nois han passat pels nostres pisos, dels quals en surten quan tenen un projecte de futur definit. Molts dels joves que acompanyem els agradaria quedar-se a viure a Balaguer. Tenen els recursos per fer-ho, però malauradament són poques les persones disposades a llogar-los un espai. La crua realitat és que l'origen d'aquests joves els marca de per vida. Sempre seran considerades persones estrangeres, malgrat que formin part de la comunitat. Des d'Intrès pensem que és molt important fer visible el viatge que aquests joves han hagut de fer per arribar a Balaguer, explicar les decisions que hi ha al darrere de deixar-ho tot i tots els reptes que han d'assumir. També pensem que hem de trencar els estigmes que hi ha al voltant d'aquests joves, perquè pensem que tothom té dret a desenvolupar-se en societat, independentment del seu origen. Perquè us heu parat a pensar com se senten? D'on se senten? Per què emprenen aquest viatge vital? Volem respondre aquestes preguntes creant un espai segur perquè expliquin el seu trajecte migratori, així com les seves emocions i les necessitats que impulsen a les persones a abandonar la seva llar. I com ho farem? A través de l'art, i més concretament, pintant un mur on totes les persones se sentin representades. En primer lloc, ens reunirem amb els joves per unificar quines idees o sentiments volen expressar al mur. Després, treballarem amb un artista local perquè ens ajudi a representar la nostra idea. I acabarem pintant un mural a una paret de Balaguer. També volem fer una presentació del mural amb un espectacle protagonitzat pels joves que resideixen als nostres pisos. I la nostra idea és la de reproduir el mural en peces de fusta, perquè pugui ser una obra itinerant, que es pugui traslladar a diferents indrets de la comarca. Ens ajudes a fer-ho possible? Suma't al projecte Mira'm.